L'associació Banyoles Comerç i Turisme i els clubs esportius més grans de la ciutat han arribat a un acord per engegar una campanya promocional adreçada als socis de les entitats esportives. Amb aquest acord, els abonats del Club Bàsquet Banyoles, l'Embol Banyoles, l'Atlètic Club i el Club Esportiu Banyoles podran gaudir de diferents descomptes i promocions a alguns dels comerços adherits a la campanya. En total participen gairebé una seixantena d'establiments de diferents sectors. Cada un farà l'oferta o promoció que vulgui i estarà indicat en els cartells de la campanya que es distribuiran pels comerços. No és només roba i calçat. Hi ha des de perfumeries, hi ha des de coses de la llar, hi ha carnisseries, hi ha fleques, hi ha bars i restaurants. Vull dir que és un ventall bastant ampli de coses que poden aprofitar els socis dels clubs. I una altra cosa que volia deixar ben clara era que tot, qualsevol club de Banyoles hi pot participar-hi, val? Qualsevol club esportiu de Banyoles hi pot participar, sempre i quan tinguin carnet de socis, que és l'única manera que nosaltres podem identificar quan vinguin a les botigues. Per beneficiar-se dels diferents avantatges, s'haurà de presentar el carnet de soci del club i el DNI per confirmar que és el titular. La iniciativa va sorgir des del Club d'Embol Banyoles, que es va posar en contacte amb l'Associació Banyoles Comerç i Turisme per buscar algun avantatge per poder oferir als seus socis. La idea va anar creixent fins a involucrar la resta de clubs amb gran volum de socis de la ciutat. És una bona idea i és a dir, tant pels comerços de Banyoles com pels clubs, els socis se'n poden beneficiar i alhora doncs, els comerços de Banyoles també se'n poden beneficiar. Ens vam posar a treballar de seguida i molt ràpid ens vam posar d'acord i bueno, fins a dia d'avui que estem aquí presentant aquesta col·laboració que jo penso que és molt positiva per tothom, per promocionar el comerç a Banyoles, que penso que és molt important, i també per promocionar els clubs de Banyoles. Aquestes promocions es faran durant el mes d'octubre i el mes d'abril, coincidint amb els canvis de temporada d'hivern i estiu.